Galerades, amb Vicent Tussó. Hola, Vicent Tussó. Hola, què tal? Mira, avui en Galerades, Vicent ens explicarà la tècnica narrativa que s'ha d'emprar per a guanyar el Premi Ciutat d'Alzira en la modalitat de narrativa. Conta-ho. És que és més d'una. Confessa. A veure, són un tercer grau pel que veig, no? No? Si encara no ho sabeu, Vicent va guanyar a nit este Premi Literari en l'obra és No sabràs el teu nom. No sabràs el teu nom. Enhorabona. Gràcies. Enhorabona també a Carles Alberola, que ha guanyat en teatre, Joan Deus a poesia, Juli Capilla a assaig, i molts més premis, perquè se'n donen molts des de l'editorial Bromera. Bé, què? Ens has dut així el xiquet, el guardó, el tenim així damunt de la taula. Feia molt de goig compartir-lo amb vosaltres. Feia il·lusió, i tant. I què es conta en No sabràs el teu nom? No sabràs el teu nom arranca d'una notícia que va eixir fa molt de temps, que versava sobre els robatoris de xiquets que es van produir a l'estat espanyol, que arranca en els últims anys de la Guerra Civil, tot i que la novel·la arranca en els anys 60, perquè he vist en premsa que tracta de la postguerra, no tracta de la postguerra, arranca en els anys 60, però el robatori de xiquets sí que va començar allà i es va prolongar fins als últims anys del segle XX, és a dir, fins més enllà de la mort del dictador Franco. Jo vaig veure aquesta notícia quan encara no era un tema molt habitual, i vaig començar a documentar-me, sobretot a través dels reportatges de Jesús Duba i de Natàlia, no recordo el cognom, que van publicar-se al País, després van recollir un llibre, però la història era tan potent i tan terrible i tenia tanta potència tot que era molt difícil traslladar-ho al territori de la ficció i que no quedara un reportatge periodístic. Per tant, vaig estar tants anys madurant-la que quan em va arribar el punt d'escriure-la, el tema ja el coneixia tot el món. I la qual cosa ha perdut una certa originalitat, però els processos literaris són més lents i hi ha que donar-los el temps que necessiten. I finalment vaig trobar la clau centrant-me més en les víctimes. N'hi ha una mena de triangle format per una dona, Carmeta, molt valenta, a la qual s'ha d'enfrontar al dilema de creure que a ella li han furtat un xiquet, cosa que nega la resta del món, començant per la seva família, no sols l'entorn, diguem, involucrat en això durant 50 anys, i ese seria un personatge. El segon personatge és el de la seva filla, Balma, que el dia en què es descobreix, sa mare li revela aquella realitat i ja saltada a la llum pública, i per tant hi ha alguns arguments per a que la mare pugui recolzar-se, doncs s'adona que mira cap enrere i la biografia de la seva família té un forat immens que no sap com tapar i s'ha d'enfrontar un poc al dubte de creure a sa mare, que vol creure-la però li costa, perquè clar, és un tema molt dur, i el desconcert de no saber com ajudar-la, perquè clar, com localitzes el xiquet perdut, no? I de l'altra banda hi ha el xiquet perdut, Miquel, que també descobreix als 50 anys, que ha estat un xiquet robat, que no s'ha criat en la família on s'hauria d'haver criat, perquè a més se l'estimaven i el volien, és a dir, algú va decidir que podia jugar amb el futur i amb la vida de les persones, i per tant s'adona que té una identitat que no li correspon, és a dir, que ha viscut la vida d'un altre. I un poc a través d'aquestes veus i centrant-me més en els personatges que no en els fets, que queden com un rerefons en la novel·la, és quan vaig trobar la veu i la manera d'explicar-la. Esta novel·la està emparentada, no?, d'alguna manera en l'anterior, amb El paradís a les fosques. Sí, està emparentada en el sentit que quan vaig començar el projecte El paradís a les fosques volia arrencar ja del tema dels xiquets robats. El que passa és que la cosa es va desviar per un altre cantó i els xiquets van quedar al marge. Sobretot per això, perquè el que comentava al principi, la duresa dels fets era tan gran que no m'acabava de casar i al final vaig decidir dedicar-li un espai propi. Un espai propi que, a més, ha tingut un treball estilístic molt dur fins a arribar a concretar-se, perquè utilitza diverses formes de narrar, des d'un narrador... Anem al narrador, que és el que a mi m'agrada, vinga. Des d'un narrador càmera, que és aquell que com els companys fan ara els documentals, se situa en un punt determinat i observa i veu i grava, enregistra allò que... És el testimoni, el modern. El narrador testimoni no és... No, ahir no n'hi ha testimoni. Hi ha un càmera, el càmera és extern, el testimoni és intern.
El càmera és com si tu plantares una càmera i veres què fan els personatges, però Sí. no pots entrar al seu cervell. Pots saber què pensen si ells te ho diuen, però si no, no pots entrar al seu cervell. Amb un estil molt intimista, un llenguatge amb frases molt curtes i molt intimista, sense deixar de ser extern i sense ser càmera, per arrencar el principi, després canviar una primera persona per a que Carmeta ens conte amb la seva pròpia veu la seva experiència, allò que durant 50 anys no he pogut explicar. Després hi ha una que em va costar molt i que al final vaig trobar la manera, que és Balma, que va a buscar pistes del seu germà per València i per els llocs on considera que pot haver passat, i que finalment he utilitzat la segona persona per explicar, perquè tenia dificultats per a que tingués el mateix nivell d'intensitat que la resta del llibre, i finalment amb la segona persona crec que ho he aconseguit. Com parlava Alma? És com si parlara a la seva consciència, i tu vas parla... a tal i no trobes, i què fas, i clar, ella es mou en el desconcert de no trobar pistes, de no poder ajudar a sa mare, primer de no haver-se-la cregut del tot, el remordiment que arrossega li provoca i acaba en una certa sensació d'impotència. És el tema de la identitat, no? Un poc pel que veig. El conjunt és el tema de la identitat, però també n'hi ha un reportatge que diràs que signe jo, és una mena d'autoficció en el qual faig un repàs a aquells elements que els personatges no podien conèixer, i després hi ha l'últim personatge que parla en un monòleg interior. És a dir, n'hi ha una gamma bastant ampla de recursos, tot plegat per arribar a la conclusió d'aquesta reflexió sobre la identitat que comentaves, no? Qui som i què passa si algú ens transplanta a un lloc on no ens tocava, no? I quina decisió t'ha costat més de prendre a l'hora de construir l'artefacte, que no es vegin les costures? Moltes decisions, una a l'organització del llibre, si anava en blocs individuals, si anava tallant, diguem, i enganxant diverses històries al mateix temps, però sobretot trobar les veus. És el que, fins que no vaig trobar les veus que havien d'explicar la història, és a dir, que tots aquells fets s'havien de transportar al paper, a la literatura, a la ficció, a través de l'interior dels personatges, en una mena de confessió proporcionada per el fet que ja se podien dir aquestes coses, perquè algú les podia creure. Fins que no vaig trobar això, els fets em superaven. Tenia la sensació que estava escrivint un reportatge periodístic, i clar, la literatura de ficció ha d'anar més enllà del que és el pur report de fets, no? I a on transcorre? Transcorre en la vila, que és el meu àmbit particular. Vila és la teua ciutat literària. Amb una ciutat literària nova que es diu Les Cases de la Roca, que és el poblet on naix Carmeta i on arranca tot, que estaria en l'interior de Castelló, i a prop d'un pic molt alt, i no citarem més dades. I a València, a la ciutat de València, al centre de València, que és on hi ha un pis d'aquestos pastera que diem ara, però que abans era un pis on acollien dones que no volien que se sapiera que estaven embarassades. Algunes d'elles, a més, i això és realitat, això apareix en la novel·la, però és realitat, si eren de València no les deixaven eixir, si eren de Bilbao podien eixir a passejar, però si eren de València es passaven tot l'embaràs allà tancades, com a 10, 12, 15 xiques en un pis que per més gran que fora no deixava de ser una mena de contenidor. No? Un contenidor i una presó. Has volgut alçar la catifa i escampar coses? A mi la literatura m'interessa perquè s'ocupa de les fractures del món, i per tant és allò que Jaume Cabré diu millor que jo, de que no ens coincideix el nostre desig amb la realitat, no? Jo crec que aquesta és una de les grans fractures del món que hem viscut, és a dir, l'atribució per part d'unes persones del dret a canviar-nos la nostra vida, no? A donar-nos una vida que no ens correspon, perquè ells consideren que en determinat àmbit nosaltres creixerem d'una manera que a ells els convé més sense tindre en compte els nostres drets com a persones, no? I per tant això em porta a reflexionar quins motius poden tindre aquestes persones per a fer aquestes coses i sobretot, que és la part que més m'interessava, que és la de les víctimes, com afecta a aquesta gent a tot aquest procés de vulneració de la seva pròpia identitat, i això te porta més temes perquè ja saps que la narrativa de ficció al final acaba ocupant-se de moltes coses. No? Ho sé, per què m'ho expliques tu? Perquè has llegit molt, també. Hi ha molt de novel·la negra? Diries que és novel·la? No, n'hi ha fets. No n'hi ha investigació? No, n'hi ha un reportatge, però no és una novel·la negra, encara que la temàtica sí que, diguem, s'ocupa
de la part fosca, molt fosca, jo diria fosca, quasi negra, negríssima de la societat, no? Però no n'hi ha unes estructures ni un treball, no n'hi ha detectius, no n'hi ha... Arriben a conèixer algun personatge del Paradís a les Fosques, que també són de vila i... No, crec que no, ara mateix. No sé si algú serà algú que passa per allí, però jo diria que no. Sí, sí. I tens la impressió que has fet un poc de justícia després d'escriure? Malauradament els escriptors no poden fer justícia, ja m'agradaria, però i la justícia va tan lenta que encara fa menys justícia que els escriptors, que ja anem lents, no? Però com a mínim sí que tenim jo almenys tinc la sensació que és una ferramenta poderosíssima, no sé si més poderosíssima i tot que la realitat, que comentaven ara els companys, perquè la ficció, els documentals és una altra cosa, perquè també n'hi ha personatges, i les pel·lícules també, però la realitat dels diaris i la realitat de les notícies no hi ha personatges, i per tant tota aquesta càrrega emotiva, sentimental, etc., només la pots traslladar a través de la ficció, i el documental d'alguna manera també tindria aquesta part de ficció en tant en quant selecciones, organitzes, etc., els elements per aconseguir uns determinats efectes, que és el rebat del que fem nosaltres. L'única cosa és que en lloc d'agafar testimonis reals ens parafrasegem els testimonis reals a través de la imaginació, si vols, no? Però amb tot això sí que intente reflexionar en primer lloc jo mateix sobre aquestes realitats, sobre per què passen, i invitar a la lectora que reflexioni també si li ve de gust, no? Clar. La teua rutina diària, com el dona temps a fer totes les coses que fas i a guanyar els premis literaris que guanyes? A guanyar no ho sé, perquè depèn del jurat. A fer les coses que faig organitzant-me i procurant aprofitar el temps. De tota manera, per desmitificar les coses, la gent podria llegir-se un llibret molt menut de Gonzalo Torrente Ballester, que es diu Quadernos de un bate vago, on l'home confessa que s'alça molt de matí, no sé si el va escriure ja de major i dormia poques hores, no sé si a les 7 del matí o així, se posa a escriure, a les 8 l'home ja acaba d'escriure i ja no torna a escriure en tot el dia. I va escriure Los gozos y las sombras, que és una cosa de 3 toms, no? Vull dir que ocupa mitja prestatgeria i que, per tant... A base d'una hora diària. A base d'una hora diària, però és que una hora diària són 365 hores a l'any, i 365 per 10 anys són 3.650 hores més els bixets, que no sé quants ne cauran així, no? Però vull dir que si treballes tots els dies, la cosa acaba traient el cap, i jo procuro treballar més d'una hora al dia. Jo és que he pensat que igual hi ha una altra opció, perquè no sé si te'n recordes la setmana passada de que parlàvem en galerades. Sí, dels robots. Dels robots que escrivien. Sí, nosaltres tenim un Thermomix, però de moment només ens fa salses i coses d'estes, no? O que tu eres un robot. També podria ser. Mira, això és una novel·la. El del Thermomix o del robot? El robot. No sé. Això l'hauria d'escriure o Asimov o els de Blade Runner, que ara comentareu. Sí, ara parlarem de Blade Runner perquè sabeu que estem en novembre del 2019. Ho sabeu, això? Sí. I què passa en novembre del 2019? Vicente ho sap segur. Jo crec que era l'aniversari del naixement del robot, no? No va per ahí? No anava de robots. No. És que Blade Runner transcorre... L'acció de Blade Runner transcorre el novembre del 2019 i ja m'ha arribat, escolta. És que el dia que mor el personatge que interpretava l'actor que es ve Rutger Hauer, el dia que es mor, l'aniversari redó va ser fa 2 o 3 anys i jo crec que va ser en novembre, em referia a això, tot i que no ha sabut precisar. Veus, sense ser robot, però ell ho té tot ahí en el cap. Doncs, Vicent Uso, quina il·lusió ens ha fet. Mira, jo estic tan contenta i sense haver escrit res. Ara toca celebrar-ho, Felicitats, enhorabona, i ja tindrem pront el llibre, en uns mesos, se suposa, i parlarem més tranquil·lament. Moltíssimes gràcies per haver vingut a parlar-nos en primícia del Premi Ciutat d'Alzira. Gràcies, Vicent.